Porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. Fem endreça. La Pepa i en Jordi juguen a la seva habitació. Jordi, vols que juguem a nines i a dinosaures? Ai, què és això? Sembla un monstre, quina por que tinc! Dinosaure! Ah! És un dinosaure! Auxili! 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 El pare és a la sala d'estar llegint el diari. I la mare llegeix un llibre. Què fan, aquest parell? Pepa, Jordi, què feu aquí dalt? Què estan d'enrenou? Auxili! Però es pot saber què passa? Què és tot aquest soroll? I què és tot aquest desgavell per aquí a terra? Us podeu entrebancar i us podeu fer mal? Ja n'hi ha un que s'ha entrebancat i que s'ha fet mal. Ho veieu? El pare s'ha fet mal. Au, vinga, va, que endreçarem una mica l'habitació. Ara no, mare, que estem jugant a nines i a dinosaures. Quan hagin fet endreça, podeu continuar. Tot el que hi ha a terra és d'en Jordi. Vols dir que és tot d'en Jordi? Així, aquest vestit tan bonic és del teu germà? No. Potser sí que també hi ha coses meves. Vinga, jo ajudo en Jordi a endreçar i la mare que ajudi la Pepa. I podem fer una cursa? Les nenes contra els nens. Molt ben pensat. A veure què acaba primer d'endreçar. Preparats, llestos, ja! Us guanyem! Qui ho ha dit, això? Ja està. Ai, què és això? És l'osset, que bé, abans et buscava. Porta l'osset al cova de les joguines de pressa. Ja està. I ara els llibres. Perfecte. Què és aquest llibre? Dinosaure. Exacte! És el llibre dels dinosaures. És el llibre preferit d'en Jordi. Ui! Això és un tiranosaure, oi que sí? Dinosaure, sí. Molt bé. Ostres! I aquest és un brontosaure. Buntosaure. Exacte. I aquest d'aquí, aquest és un triceratops. Triceratop. Els has dit molt bé. A en Jordi li agraden molt els dinosaures. Pare, però què feu? Com és que heu parat a endreçar? Així perdreu la cursa. Ostres, té raó, la cursa. Té, Jordi, vés-lo a guardar el prestatge. Aneu molt a poc, vosaltres dos endreçant. La guanyarem la mare i jo, la cursa. No, la guanyarem nosaltres. Hem guanyat. No, hem guanyat nosaltres. Hem guanyat tots. Mira que ben endreçat que ha quedat. Visca! Quina habitació més ben endreçada! Ho heu fet tots molt bé. Mare, ara que hem endreçat l'habitació, podem seguir jugant a nines i a dinosaures? Oh, i tant! Ara podeu jugar a tot el que vulgueu. Visca! On és la meva nina? I el dinosaure d'en Jordi, on és? Ja els hem trobat! Dinosaure! És un dinosaure! Auxili! Auxili! Ostres, noi, l'habitació ha tornat a quedar ben desendreçada. Ostres! Almenys ha estat endreçada una estoneta.